Hola, sóc la Lídia Tudela i vaig a llegir el Salm 146. Al·leluia! Jo a Javé, ànima meva. Lluaré Javé durant la meva vida. Cantaré lloances al meu Déu mentre jo hi sigui. No confieu amb els prínceps en un fill d'Adam en qui no hi ha salvació. El seu esperit se'n va, torna a la terra. En aquell mateix dia les seves intencions s'esvaeixen. Feliç el qui té el Déu de Jacob. Pel seu ajut, la seva esperança és en Javé, el seu Déu. Que feu els cels i la terra, els mars i tot el que hi ha en ells, que guarda la fidelitat per sempre. Que la justícia als oprimits, que dóna pa als famalencs. Javé allibera els presoners. Javé obre els ulls dels cecs. Javé alça el qui està abatut. Javé estima els justos. Javé protegeix els estrangers, manté a l'orfe i a la vídua, però desbarata el camí dels malvats. Javé regnarà per sempre. El teu Déu, ó Sió, per totes les generacions. Al·leluia.